Què? Amb qui surts ara? Amb un comptable o Owen, un ventríloc? para. T'agraden els ninots? No hem quedat per això. You can blame me, try to shame me. Sí, perquè hem quedat. I'll care. Una operació de rescat per salvar els dinosaures d'una illa que està a punt d'explotar. Both will love it. Què pot fallar? La Blue és viva. Tu la vas criar. Aquests animals mereixen la mateixa protecció que donem a les altres espècies? O simplement els hem de deixar morir? Ells hi eren abans que nosaltres. I si no vigilem, hi seran després. Em coneixes. Correu! Correu! La vida no es pot contenir. La vida corre lliure. La vida s'obre pas.